It's a good man, we know he is. Estàs igual. Pere de cerimònia. Vaca, la vaca vol verga. Minja fort i caga fort. No li tingues por a la mort. Si avui em dius alguna cosa més, agarra les meves coses i me'n torne a casa. Molt bonico, no?, el que li ensenyes al Guiri. Oh, gràcies per ajudar. Que baixes, que baixes. Suïcida, un suïcida! Per a eixe presumpte suïcida pot ser una nit molt llarga. Here and in the popular China.